Escolta, Jess, què ne podem parlar avui? Però què tens a la boca? No t'entenc. M'agradaria que fagéssim un vídeo d'esperier. D'esperier? De quina llengua parles? D'acordi. Sabi ja que no cal far. Però Parlar de l'occitan. Ah, això és occità? Som-hi. Bon dia, llenguaferits! M'heu demanat que faci un vídeo parlant de l'occità, però... què és l'occità? Doncs l'occità és una llengua de la regió d'Occitània, que és un territori amb llengua i història pròpies, que s'han anat construint amb l'aportació de diferents cultures al llarg del temps. Per exemple, la celta, la ibèrica, la romana, la visigòtica... Com podeu veure, és un territori amb molta història. Avui, la majoria d'aquest territori es troba políticament a l'actual França. Però també podem sentir aquesta llengua a algun punt d'Itàlia i a algun altre lloc. I sabeu què? També a Catalunya. Sí, a casa nostra. Així doncs, pareu bé l'orella perquè l'occità és la llengua oficial a la Vall d'Aran. Es coneix amb el nom d'aranès. És per això que la llengua occitana també és oficial a tot Catalunya, a més del català, del castellà i de la llengua de signes. Heu vist quantes llengües que tenim? 4 llengües oficials! Déu-n'hi-do, no? A l'edat mitjana, els catalans deien oc com en occità, però avui diem sí com en castellà. Tot i això, avui encara són dues llengües molt semblants. Vegem-ho. Benvingut, com va? Va bé? Benvingut, com va? Va pla? Dissabte vinent. Dissabte que ve. No ho comprenc pas. No en compreni pas. I així hi ha altres paraules que són una mica diferents, com per exemple, bonic, polit. Però, ara que hi penso, així no és com ho diuen els menorquins. Durant l'edat mitjana, la llengua occitana la feien servir els trobadors per escriure les seves poesies. En aquell temps, la llengua dels trobadors i la llengua catalana encara s'assemblaven més que actualment i aquesta llengua trobadoresca la van adoptar més enllà de les fronteres d'Occitània i també la feien servir els poetes catalans. És per això que es diu que la poesia trobadoresca occitana és el principi de la nostra literatura d'avui. I parlant de literatura, si voleu llegir o sentir l'occità, hi ha molts llibres, contes i música, com aquests. Els podeu trobar fàcilment si esteu interessats en conèixer una miqueta millor aquesta llengua. Uau, Paula, moltes gràcies, però quin vídeo més detallat. Clar, això era occità, tu m'estaves parlant amb occità. Esclar, mira si n'hem après de coses de l'occità. És que a mi em sap greu perquè jo soc francesa, ja sabeu que l'occità es parla en una zona d'allà. Clar, el que passa és que jo soc del nord i amb prou feina em parlaven del flamenc, perquè què passa? Que les escoles no us expliquen la diversitat lingüística de França? Jo vull creure que ara sí, però clar, estic parlant d'uns quants anys, no tant tampoc, però clar, no parlaven ni de les llengües regionals, o tot fos d'una forma molt anecdòtica, llavors no hi ha cap política d'immersió, encara menys d'immersió lingüística, però clar, jo al nord de França tenim el flamenc, tenim l'estí, que és un dialecte molt residual, i clar, no hi ha aquesta... No en sabeu res? No, aquesta finestra cap a les llengües. Avui pensa que sí, que ara sí. Però clar, aquest any també van treure una proposta de llei, que és la llei Molac, i clar, la van retallar també, perquè l'immersió lingüística, és a dir, impartir les assignatures, les matèries, en una altra llengua que no fos la llengua de la República, que és el francès, doncs és considerat anticonstitucional. Ai, de veritat, Quina mania, que tenen amb això. Doncs sí, llavors al final aquesta llei sí que es va aprovar, es van avalar uns quants punts, però d'altres no, o sigui que pensem que millorem, però nois, no sé jo. I després què passa? Doncs que moltes llengües d'aquestes acaben desapareixent. Penseu que l'occità era la llengua d'ús habitual fa 100 anys en tot el territori d'Occitània. I ara ha caigut en desús absolutament, està al límit en molts punts de l'extinció. De fet, ja ho veieu en el vídeo, l'únic lloc on és oficial és a la Val d'Aran, aquí a Catalunya. A la resta de territoris s'està interrompent molt. Així és com desapareixen moltes llengües. Per tant, sisplau, tinguem sempre la plena consciència de que és molt important parlar les llengües, i especialment les llengües que estan en una situació complicada, hem d'aprendre-les, hem d'utilitzar-les si són en el territori on vivim, no? Per això nosaltres defensem tant el català, que no està ni molt menys encara en aquesta situació, però hem d'anar molt de compte, oi que sí? I tant que sí. Doncs vinga, va. Bueno, però tu què? Què? En saps més de paraules en occità? Oc.
Què més? Oc. Què més vols dir als nostres amics? No en sé més. Oc. N'hem d'aprendre. Doncs Mira, jo m'hi m'agrada- apunto ja ara. Sí, oi? Anem. Ens hi posem? Sí. Home, perquè hem de fer exemple, també? Llengua ferits. Som-hi!